els orígens de la meva obra, jo tenia 5-6 anys i tenia una certa facilitat per dibuixar. I jo em feia els meus còmics i els venia als veïns, als nens de col·legi i tal, i amb això jo tenia el croissant i la presa de xocolata i amb els meus germans anàvem al cine. O sigui que jo ja tenia predisposició. A mi el que m'encantava era estudiar, m'encantava. A mi, quan la meva mare em volia castigar, m'amenaçava que no aniria a col·legi. La meva passió havia sigut acabar el comerç, continuar i fer, per ordre, medicina o arquitectura. Però clar, vinc d'una família molt humil, cada només hi havia un fill, i vaig fer de lampista, de mecànic, d'impressor, de mil coses per ajudar a portar peles a casa. I mentrestant jo anava fent, tenia facilitat fins al punt que amb 17 anys i mig, amb uns quadros que havia fet, em vaig anar a veure el director del museu, que a l'època era el senyor Piso, suposo que li vaig caure en gràcia, i el desembre següent, que era l'any 1962, vaig fer la meva primera exposició, que eren arlequins, paisatges, la Torre Mudéjar de Sant Martín, que la devia treure d'una postal, però bueno, jo ja tenia aquest neguit. I molt poc temps després de la segona exposició ja vaig tenir consciència, no sé per què, perquè això és una casualitat, tot en aquest món és qüestió de casualitat, se'm va despertar una cosa, a més estava en plena dictadura, plena postguerra, i suposo que de ben jove vaig tenir consciència que els que tenim una activitat creativa, a més tenim el deure moral de ser historiadors de la nostra època. Per què? Perquè generalment la història l'escriuen els que guanyen, nosaltres no. I a partir d'aquí la meva obra va anar evolucionant fins ara. Però sempre, de molt jovenet, ha sigut denúncia. Era la meva metralleta. És que sóc expressionista, expresso alguna cosa. El surrealisme és oníric. En Dalí, que és un geni, artísticament parlant, humanament és una altra història. Jo l'admiro, però és surrealista, oníric, somnis, aquelles formigues que van al piano i tal, el meu no. Jo sóc expresso alguna cosa, generalment denúncies, perquè des que ha començat l'entrevista fins ara ja hi ha hagut mil violacions, mil atacs masclistes, mil nens de la guerra, mil injustícies. No ho estem vivint, però sabem què passa. I això a mi em toca sobradament la moral per denunciar-ho. A nivell professional vas evolucionant, et crees la teva iconografia. Però, per exemple, els meus quadres generalment surten senyores, sense cap. La senyora la represento com la societat en general. I per què faig senyores? Perquè m'agrada molt més que els senyors, els trobo plàsticament molt més perfectes que els senyors. Els detec al cap i poso el meu missatge. Avui hem presentat això, el dia 20 tinc l'exposició que l'antiga, i jo diria que serà l'última gran cosa que faré, perquè a més estic cansat i necessito descansar. Jo diria que aquí hi ha una simbiosi especial, vull dir, jo sóc producte de la meva obra i la meva obra és producte de mi. I matitzant una mica, vull dir, a mi no m'importa el més mínim que la meva obra agradi o no agradi. El que m'importa és que no deixin diferent, i això ho he aconseguit fins ara.